Hola a tothom. En el vídeo d'avui aprendrem a fer pasta de paper ajudant-nos amb un túrmix. Com sempre necessitarem aigua, el túrmix i evidentment el paper. Com ja dèiem a l'altre vídeo, si fem servir sobres en finestreta, la finestreta s'ha de retirar perquè és plàstic i no combina amb el paper. Tret això, si agafant revistes també hem de treure les grapes perquè al manipular amb les mans ens podrien fer mal. I res més a afegir, s'estripa a trossos, panoi. O sigui, aigua, ja ho has dit abans, i el túrmix també ho has dit. Va, home, no t'encantis. Estripa el paper. Va, trossets, així, molt bé. Has fet trossos, n'has agafat massa, ara no podràs, ja t'ho deia, agafa un poquet a poquet, que tampoc tens pressa. Ves fent, ves estripant, pim-pam, anant-hi posant, així, trossos més petits, i anar-hi anant. Tampoc cal esmicolar-ho massa perquè el túrmix ja té prou força. Com deia en l'altre vídeo, hi ha qui diu que s'ha de tenir 24 hores en remull, de fet no cal tant, si el paper és absorbent, tipus de diari, tovallons, de paper de cuina, no cal tenir-lo ni hores, en minuts n'hi ha prou, perquè el paper absorbeix, ja n'hi haurà prou perquè pugueu veure, no cal excedir-se. I va, agafa el túrmix, home, que ja està remullat això, home. Espavila, que se'ns farà tard. Vinga, home, va, agafa el túrmix, que sí, que ja està bé. Ui, run, veus? Va, així m'agrada, oita com hi va. Alça aquí, com esquitxes. Ves a veure, home, que després ho hauràs de netejar. Vinga, pim-pam, així, oita, ja quasi està tot desfet, veus que bé? Són uns túrmix, bueno, les màquines en general solen tenir que ens ajuden a fer la feina. Escorre, molt bé. Ara tanca els papers, que no fan falta. Agafarem una altra cubeta i un drap. Drap de cuina, un drap que sigui prou fort com per fer-hi pressió que no se'ns estripi. Ho posem damunt de la cubeta, aboquem la polpa que hem obtingut, amb compte per no esquitxar més. Molt bé, veus que bé? Tot. Ara agafem les 4 puntes, pim-pam, i escorre. Com fèiem cafè de mitjonet, igual. Ben escorregut, treu-li tota l'aigua que puguem, i ja està. Ara retires l'aigua, sí, encara n'hi queda. Va, doncs, treu la cubeta per poder ensenyar, obrirem el drap i aquí ho tenim, paper maixé, paper massegat, fruit així senzill. Apa, fins al proper vídeo, d'acord? Seguirem fent coses. Adéu.